Dilluns a les 9 i mitja, concentració a les portes de l'església per a marxar en romeria a l'ermita del Mas de Tous. A les 10 es farà la baixada de la imatge de la Mare de Déu en processó fins a la parròquia. Dimarts, a les 10 i mitja del matí, passa carreres de l'Ajuntament per a replegar a les festeres i assistir a la missa de les 12 de la Santíssima Trinitat. A les 2 i mitja es dispararà una mascleta al parc municipal. A les 8 de la vesprada, processó en honor a la Santíssima Trinitat pel recorregut de costum i que anirà acompanyada de xegants i cabuts. Després es traslladarà la imatge de la patrona a casa del Clavari Major, en acabar castell de focs d'artifici. Dimecres a les 10 i mitja passa carrer per replegar a les festeres i regines i portar la imatge de la Verge del Rosari a l'església. A les 2 i mitja, mascletà al parc municipal. A les 7 i mitja, dispar de salves i volteig de campanes i després la processó de la Verge del Rosari pels carrers de costum. En acabar es dispararà un castell de focs d'artifici amb el qual es tancaran les festes patronals. Des de l'Ajuntament convidem a tot el món que vulgui vindre a les festes de la Mare de Déu del Rosari, que ens cauen ara en octubre. És una data ja últim d'any, però que cau molt bé, perquè les dues setmanes d'octubre tenim, vulgui o no, festes, també tenim el 9 d'octubre. I us convido a tots a que vingueu el dia 5 a la baixa de la romeria, el dia 6 que vingueu a tots els actes que fan, i el dia 7, per supost, pues ja a acabar la festa. El dia 8 tindrem també una torre en els quintos del 97 i una disco mòbil, i el dia 10 la famosa corda que tots coneguem dels quintos de la Mare de Déu del Rosari.